Un mercat de productes de la terra, actuacions teatrals sobre històries de bandolers, espais musicals i fins i tot una gimcana on demostrar qui és el millor bandoler de la vila. Així ha estat el retorn de la Fira de Bandolers d'Alcover després que l'any passat no es pogués celebrar per la pandèmia. Es tracta d'una celebració que viatja 400 anys enrere per oferir als visitants l'ambient de l'època dels bandolers que habitaven aquelles terres i sobretot dels Morells i els Voltors, dues famílies que van dominar la zona als segles XVI i XVII. Enguany, però, adaptat a les circumstàncies sanitàries actuals. Bé, molt bé, aquest any ha sigut diferent perquè normalment estàvem drets i interactuaven amb la gent i aquest any d'estar sentats ha sigut més com un espectacle més de carrer però més distant. Està una mica més fluixeta que els altres anys. Està més espaiós tot, però veig que tothom respecta les distàncies i amb les mascaretes trobo que està molt bé. Pel que fa als protocols per la Covid-19, alguns torns dels espectacles emplaçats a la plaça Vella i a la plaça de l'Església Vella s'han ofert amb reserva prèvia, però la resta només amb limitació d'aforament. És a dir, la gent hi podia accedir fins que les prop de 150 cadires quedaven plenes. La celebració d'aquesta festivitat és rellevant per la zona, ja que cal recordar que el sorgiment del bandolerisme coincideix amb un moment de ressorgiment econòmic de la vila, que va portar una gran transformació arquitectònica, cultural, econòmica i de la festa i la cultura tradicional.